Sants de Ràdio, la ràdio de Sants Montjuïc. Doncs avui continuem al Sants Montjuïc al dia, l'informatiu local dels nostres barris, i ho fem parlant d'una iniciativa que s'ha dut a terme a les recents setmanes amb el Secretariat d'Entitats de Sants Hostafrancs i la Bordeta, i que té a veure amb la nostra llengua, amb la llengua catalana. Concretament podem parlar amb Clara Vergés, que és membre de la Junta del col·lectiu l'Escambell, perquè la setmana passada hi van dur a terme amb tot el personal del secretariat un dels tallers d'empoderament lingüístic que impulsen des d'aquesta entitat. Avui en volem conèixer tots aquests detalls i també saber com va anar en concret aquesta trobada als nostres barris. Clara, bona tarda i gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda, gràcies. Ara entrarem al detall d'aquesta trobada que es va fer amb el Secretariat d'Entitats de Sants Hostafrancs i la Bordeta, però abans fem una mirada una mica més global. Aquí vau venir a fer un taller d'empoderament lingüístic que impulseu des del col·lectiu l'Escambell. En què consisteix aquest col·lectiu, aquesta entitat, i què són aquests tallers? D'acord, doncs mira, nosaltres som un col·lectiu que té 2 anys de vida, tot just, però no espiritualment, ja hi portem molts anys implicades, totes les components, i el que ens dediquem és a una cosa molt concreta, que és contribuir a la cultura i llengua catalanes des de fer tallers d'empoderament lingüístic. Què ve a ser l'empoderament lingüístic? Una acció que fem les persones a nivell individual per donar-li força a una llengua. Nosaltres li diem per generar una convergència inversa lingüística, que si després vols t'explico el que és, però és més que res aquest fet de mantenir-nos, no?, el català i donar-li força. En aquest context, com arriba al taller també, al Secretariat d'Entitats, aquest contacte com es va generar? Amb el Secretariat d'Entitats és el 4 taller que fem, l'hem fet al voltant d'un any i mig, n'hem anat fent 4, i contactem com de casualitat. Nosaltres l'any passat vam tenir una subvenció de política lingüística, ens van ajudar bastant, vam fer una difusió gran, el Secretariat va voler fer un tastet d'un d'aquests tallers, els hi va agradar i ara estan repetint. Ara ja no estem vinculades en aquesta subvenció perquè són anuals, però bé, el Secretariat ha trobat la manera, no?, de continuar treballant amb fermesa coses dels seus valors interns que volen treballar. En aquest context arriba el contacte amb secretariat i inicieu aquest taller. Si ens fixem, per exemple, en el que es va dur a terme just la setmana passada, abans de fer-ne una valoració de com va anar, com explicaríeu quin és el funcionament d'un taller d'aquesta mena? Un taller el que ve a ser és un espai de reflexió, però com que ho fem de forma professional, ho fem d'una manera que és amb dinàmiques de grup, amb explicacions teòriques i científiques, no? Nosaltres ens nodrim de la lingüística, de la dinamització cultural i de la psicologia. Aleshores, el funcionament és que personalitzem molt a les persones, no?, el grup que tenim davant, i mirem amb quines casuístiques ens trobem, des d'algú que potser està començant a parlar català, algú que diu «ai, que em passo el castellà sense voler», o algú que diu «jo no li trobo la utilitat de tot això». Tenim aquesta diversitat i el taller té una estructura, però l'anem adaptant a mesura que anem parlant amb la gent. Quins són els principals missatges que aneu transmetent, diguéssim, dins? Quedem amb aquestes idees claus del taller. Volem revitalitzar l'ús social del català. Això es fa parlant català. Això ja ho deia la Carme Junyent, que era una gran ideòloga, i ens la copiem 100%. Què transmetem per donar força a aquestes idees? Transmetem que nosaltres creiem molt en la convergència inversa lingüística, que és que si tu et mantens en català hi ha com una mena d'efecte dominó i que més gent pot parlar català, i que sobretot ens basem molt en les bases de dades de l'IDESCAT, no?, que ens diuen que el 93% de la població entén el català. Per tant, encara que l'altre em contesti en castellà, jo puc parlar en català, no hi ha cap problema, i de fet l'estic respectant fent-ho. Parlar català és un acte de respecte. En concret, en aquest taller que vau dur aquí amb el personal de secretariat, quina és la valoració que se'n fa i també una mica amb quanta gent es va dur a terme? Aquest taller era al voltant de 10 persones, sempre demanem que siguin entre 10 o 15 perquè tothom pugui xerrar i el que vulgui. Sempre es fa una valoració per escrit i l'han valorat molt positivament. Han valorat aquesta personalització que tenim envers ells i elles, i sobretot sempre surt aquesta part de sorpresa de no me n'adonava que jo feia això, que feia l'altra cosa, i que és molt més fàcil revertir-ho, no?, mantenir-ho i fer-ho, perquè al final es tracta d'una qüestió d'hàbit i d'automatització que la podem treballar. Com a col·lectiu, quan finalitzeu aquests tallers, feu també una mica d'estudi sobre l'entitat en la qual heu fet el taller, de
com està la situació del català. No sé si teniu alguna visió, en el cas del secretariat d'entitats, ja no només amb aquest taller, sinó amb els que s'han fet prèviament, de com hi veieu la situació del català en aquesta entitat. Nosaltres el que fem és més la prèvia, la detecció de necessitats per adaptar-nos, però sí que és cert que el secretariat ens ho han dit, no? Que ells fan com una diagnosi, un mapeig de l'ús del català a les seves classes, centre cívic, entorn esportiu, i que van veient doncs, que a part de que agrada al públic, que és important, que és necessari, doncs que les persones estan fent com, anem a reprovar. Que passa que no et podria donar dades quantitatives, no? D'això hauríeu de tenir-los amb ells aquí un dia, però sí que ens diuen que estan com molt constants de fer aquest seguiment, punt a punt. Uns tallers que ens explicàveu que amb el secretariat, aquest que heu realitzat és ja el quart que feu. No sé si han estat tots de la mateixa modalitat o com han sigut els diferents tallers més enllà d'aquest. Sobre el paper eren el mateix, sobre la pràctica han estat molt diferents. De fet, no tots els hem fet les mateixes professionals, no? Un dia va anar la companya Laura Camps, un altre dia hi he anat jo, però sí que han tingut aquesta cosa de dir, és molt pràctic, és molt adaptat i és molt positiu, que el col·lectiu L'Escambell ho vam fer des del positivisme, no des de la derrota, sinó des de, bé, estem aquí, ho estem fent. En aquest context hi ha previsió de poder continuar treballant amb el secretariat d'entitats, i ja no només amb el secretariat, amb alguna entitat concreta heu establert també algun contacte o teniu previst establir contacte amb alguna d'aquestes entitats que en formen part? Amb el secretariat ja eternament estarem lligades i xerrarem eternament. De fet, els hi fem recomanacions de vocabulari, no? En quines altres entitats poden trobar més informació. Aleshores ja forma part també dels seus plans anuals, oi? Que seguim treballant, però sí que és cert que hem treballat per moltes entitats i estem començant a tenir alguna petició d'alguna empresa privada. Llavors estem fent moltes coses per ajuntaments, algunes seus d'Òmnium Cultural, de Plataforma per la Llengua, ens estem movent, no? per diversos entorns, llocs 100% esportius, escoles, estem ampliant la base. N'hem anat parlant molt al llarg de l'entrevista, però si fem una mirada una mica més global, ja no només en els tallers lingüístics que feu des del col·lectiu L'Escambell, sinó com a persones que esteu molt involucrades en l'ús del català i anar analitzant totes aquestes dades, des de la vostra experiència, quina valoració faríeu de l'ús social del català avui en dia? Perquè se'n parla molt, surt molt als mitjans i a més moltes vegades surt des d'una mirada potser fins i tot negativa, i ens comentaves, nosaltres ho fem sempre des de la vessant positiva. Quina és la valoració que feu? La valoració que fem sí que és cert que hi ha xifres, no? Si se'n parla a tot arreu és perquè tothom ens n'adonem, no? La gent no som tonta, veiem coses, però creiem, només amb aquests 2 anys de vida que tenim més oficials, ja hem vist que cada vegada tothom estem fent més aquest gir cap a dir, vinga va, què podem fer, en lloc de què facin els altres, i per nosaltres la valoració és positiva. Les persones de base, que són les que tenim el poder, o sigui, la ciutadania, ens hi estem ficant, les entitats també, i això és molt més important que esperar que algú que està en uns despatxos prengui una decisió. Aleshores és positiu. Quins consells concrets donaríeu a les persones que ens puguin estar escoltant i que pensin, vull col·laborar, vull seguir promovent aquest ús social del català? Aquells consells concrets, què és el que han de fer? Sí, mira, ens basarem també en 2 dades. Sí. Diuen que la majoria de persones que parlem català canviem el castellà per 2 motius, o per respecte o per educació. Anem a desmuntar-los. És respectuós parlar-li algú amb la llengua d'aquí, perquè li estàs dient tu també ets d'aquí, i per educació no ho sabem si el sap o no, per tant per educació és potser preguntar-li, no? Hola, què tal, bon dia, i això és una manera de preguntar, i si l'altre et diu no t'entenc, ja negociarem. Per tant, els consells que donem és que no hi pensem tant, que ho fem més natural, una salutació cordial, em dic tal, i si hi ha algun problema, doncs com sempre els éssers humans ens entenem, però de no donar per sentat que hi ha un problema que ens l'estem creant a vegades. Per últim, entitats dels nostres barris que estiguin també plantejant-se, entitats, col·lectius, empreses, plantejant-se aquests tallers d'empoderament lingüístic, com ho poden fer, com hi poden accedir o com s'hi poden posar en contacte? Nosaltres som a Instagram, estem a Blue Sky, però Blue Sky hem començat perquè vam deixar Twitter en el seu moment, pel que tothom ja sabem. Aleshores, empoderament lingüístic a Instagram ens poden trobar, ens poden contactar, i tenim la web també, però el que passa que la web és més estàtica, no? Recomanem que ens seguiu a les xarxes i que ens doneu consells i que participeu generem certs debats a vegades dins de la xarxa mateix. Doncs animem també a tots els col·lectius, entitats dels nostres barris que es puguin posar en contacte per continuar promocionant aquests tallers. No sé si hi ha algun últim missatge, alguna última idea que voldríeu destacar.
Bé, el capità Enciam deia els petits canvis són poderosos, no? Doncs endavant. Sí que és cert que tenim una situació social, política molt remoguda, no sembla que vagi a canviar, però al final el que hem de fer les persones són petits actes locals i aquests són els que donen força a canviar el món, i ens ho creiem. Doncs animem a tots els veïns i veïnes també a anar fent aquests petits actes per continuar promovent l'ús social del català, com feu també des del col·lectiu Les Campell amb aquests tallers d'empoderament lingüístic, dels quals en podem poder veure tot just fa unes setmanes aquí al Secretariat d'Entitats de Sants Hostafrancs i la Bordeta, un exemple. Clara Vergés, membre de la Junta d'aquest col·lectiu, gràcies per venir aquí a la ràdio dels nostres barris a explicar-ho. Molt bé, gràcies per donar-nos l'oportunitat.